avui també ens demanam com és viure el Nadal dins un vaixell. Joan Ferrés, molt bon dia. Bon dia, avui podem gaudir d'unes vistes úniques de la badia de Palma, com observàveu, i és que som ara mateix dins un dels vaixells de la companyia naviliera Baleària. Per què? Perquè aquí també es preparen per la celebració dels dies de Nadal, celebracions normalment familiars, però és que aquí la tripulació no atura de navegar durant tots aquests dies. Per tant, avui ens endinsarem en aquest vaixell per veure com celebren el Nadal des d'aquesta tripulació. Tinc aquí de vora a la directora, en aquest cas, d'Hotel de Baleària, que és la Paula. Paula, molt bon dia. Una tripulació ben diversa aquí, però igualment el Nadal s'ha de celebrar, no? S'ha de celebrar. I aquí tenim de tot, gent d'Honduras, el capità és italià, per exemple, a la cuina tenim gent d'Indonèsia, d'El Salvador, llavors tindrem de tot aquesta nit. Per tant, un menú variat segur, però entenc que els dies de Nadal tots navegar o hi ha un moment concret que no, o com funciona? Normalment el dia 24 per la nit parem, arribem cap a les 7 de la tarda, llavors tenim temps d'arreglar-ho tot, fer-nos nosaltres el nostre sopar especial i celebrar-ho. I el dia següent, el dia 25, també farem el dinar i per la nit ja sí que sortim un altre cop amb passatgers. Paula, moltes gràcies. Xerrarem amb tu d'aquí una estona per veure això, per comprovar això, que aquí també se crea una particular família per tal de gaudir del dia de Nadal, encara que sigui des de dins d'un vaixell. Amb el Nadal avui també ens demanam com és viure les festes dins un vaixell. Ja vivim els dies de Nadal i avui ho volem viure d'una manera particular, ja que s'acosta en aquest cas la nit de Nadal, també dia 25, la segona festa, tot el que arriba, i avui però som dins el vaixell, un dels vaixells de la companyia naviliera Baleària. I aquí s'ha de celebrar també el Nadal, perquè tota la tripulació segueix navegant aquests dies, no ho poden celebrar la família, però sembla que aquí es crea una espècie de família, com ara descobrirem. Tornàvem parlant de Paula, en què havíem parlat abans. Paula, dèiem això, aquí se crea una família especial. Com va tot, com van els preparatius per aquest dia 24? Com ho soleu fer? Com ho celebrau aquí el Nadal? Bueno, aquí cadascú aporta el seu granet, perquè el capità, per exemple, és italià i el jefe de màquines també, llavors ells preparen una pasta especial, que se'ls dona molt bé. Tenim gent d'Honduras que també faran baleades o els seus plats típics, el cuiner, que és indonès, o sigui que cadascú posa el seu granet. Tu com a catalana que has reclamat en el sopar, o te va bé tot aquest menú? Jo faré pa amb tomàquet per tothom, segur, això segur. Paula, dèiem això, que aquesta tripulació, per exemple, com la d'aquest vaixell, durant aquests dies, bé i mesos, navegau, no aturau, diguéssim que són dies intensos, no teniu els dies lliures. Com és això, aquest dia a dia per Nadal? Entenc que, el que dèiem, s'arriba a crear una espècie de família, una espècie de convivència, no? Perquè dies on tothom els passa en la família, aquí vosaltres els passau entre vosaltres. La veritat és que ens ho passem molt bé, perquè, clar, tothom està una mica així enyorat, i a part de les trucades, que sempre hi ha videollamades i tot això que es fan al moment, estem, la veritat, que molt units, perquè és la família. De fet, al final és la nostra família que hi ha al barco. Paula, moltes gràcies. Vull parlar també amb l'altre membre de la tripulació, Ángela. Ángela, què tal, com estàs? Hola, mucho gusto. Ángela, què tal és això de celebrar Nadal aquí amb la tripulació? Com ho vius? Pues prácticamente aquí somos una familia, entonces sí extrañamos nuestra familia de casa, pero aquí todos nos acobijamos entre sí, entonces nos sentimos como en familia, ¿vale? Y pues es bonito porque venimos de diferentes países, entonces podemos disfrutar la gastronomía de cada país. En este caso hay de Honduras, de Filipinas, de El Salvador, de España. Entonces es lo bonito que podemos disfrutar un poquito de cada país, ¿verdad? Entonces... ¿Se crea un ambiente de Nadal? Se crea un ambiente, claro. La empresa nos provee para que podamos compartir entre todos y pues sí, la pasamos muy bien, la verdad, sí. Ángela, moltes gràcies. Vull parlar amb qui veus ara en imatges, que és el cuiner, un dels cuiners d'aquí d'aquest vaixell, és en Hamza. En Hamza ve d'Indonèsia. Hamza, hello, how are you? Good, I'm fine. So, can I ask you, ara li vull demanar, i me diu que està bé, li vull demanar el menú per aquest dia, en aquest cas de nit de Nadal. So, Hamza, what's the menu for Christmas Eve, for the 24th? Okay, you have this one menu, tenderloin, solomeo, and then salmon,
grilled salmon, and then lobster, and then pasta with shrimp. And then I have to make also pika and canape, like this one, the bread with the serrano ham. I put mayonnaise and lettuce, and then you have also this pata negra. Veiem aquí, segur que ho entén molt, perquè molta carn, també molt de canapés, mos parla també, en aquest cas, del cuixot salat, aquí ja ha preparat la cuixa per tallar, per tant, com veus, pasta en gambes, també mos ha mencionat, per tant, un menú de Nadal ben variat. And Hamza, how is it to spend Christmas here with the crew? How do you feel? Do you miss your family? Do you like it here to spend Christmas in here? I like also here together with my friend, also here, like a big family here, we'll work together. And then I'm happy working with him. Ja l'ho escoltat, en Hansa li ha demanat com és això de passar el Nadal aquí, diu que efectivament ells creen una família, creen un equip i que està content de fer-hi feina, així que no molestant perquè veiem que ja comença a preparar el menú. Hamza, thank you very much. En Hamza, en Paula, en Àngela, com veus, una nova manera de viure el Nadal, ja que si no es viu en família, el Manco aquí, des d'aquest vaixell, es crea aquesta família per gaudir com toca d'aquestes festes.